Hi ha algun altre que és un superheroi que no té cap superpoder i utilitza tecnologia. Un d'ells és el Batman. El Batman no té poders i fa servir ciència i tecnologia. És un superheroi tecnificat. No ha tingut un problema elèctric ni químic, ni ha vingut de Krypton, ni res de res. Simplement utilitza ciència i tecnologia. Té el Batmòbil, això sí, és un cotxe d'últim model, ja veureu que n'hi ha diferents versions segons l'època en què es dibuixen, que l'últim va en propulsió-reacció. Té la Batcapa, hi ha qui diu si aquella Batcapa de ratpenat el pot aguantar, s'han fet números, no l'aguanten, o sigui, la castanya és segura, però ell quasi mai baixa només amb la força de la capa, baixa amb el batganxo. Té un ganxo, s'apunta, es penja a qualsevol lloc amb aquell ganxo i baixa agafat del ganxo. Ho fa servir per moure i saltar edificis, per girar a gran velocitat amb el Batmòbil, ara ho veureu. Té un Batboomerang, que el tira, dona pinyes i torna, això és bastant difícil, però bueno. Aquí teniu un clars de quan el Batman i el Robin, ara fa 15 o 20 anys van decidir treure el Robin de circulació, però algunes pel·lis encara ho fan, i que recordeu que no sempre ha estat un look tan modern com el d'ara. Aquest és un Batman de quan es feien pel·lis del Batman dels anys 50 en blanc i negre, i home, massa por no fa, no sé com dir-vos-ho, però no està massa clar que faci això. Fixeu-vos, quan el Batman i el Robin van amb cotxe, això seria dels anys 50 o així, és un cotxe últim model, anys 50. Avui dia aquest cotxe ens sembla molt antic, n'hi ha d'altres, això ha canviat. Vull dir, el Batmòbil, per exemple, de les últimes pel·lícules ja és una cosa així, amb propulsió a xorro, té, diguem, la Batsenyal, etc. Aquesta és la primera de l'última sèrie gran que s'ha fet. Primer van fer una sèrie, ara n'estan fent una altra, tota la sèrie El Batman Returns, El Caballero Oscuro i aquestes coses. És revisitar el mateix personatge, perquè sempre se li poden trobar coses noves, etc. Però perquè veieu que d'alguna manera ja en el Batman de 1989, amb la primera que va fer el Tim Burton, fa servir la tecnologia. Hi ha un moment que estan ell i la noia tancats en un lloc on està tot ple de dolents, com s'escapa el Batman? Utilitzant tecnologia. Tira un ganxo, agafa i amb una politxa es desplaça. Ell no vola, ell fa servir ciència i tecnologia. Se'ls hi ha escapat, val? Però no només això, aquest batganxo, si la cosa està ben feta, li pot servir fins i tot per solventar els problemes d'inèrcia que pot tenir, per exemple, el Flash. Això és una persecució. Pugen en el Batmòbil aquest, que és de reacció i ara engegarà el motor. Bumba! Hi ha una persecució gran que el segueixen molts més cotxes, agafant altes velocitats, tot i que no es noti massa. Aquest és un revolt fet a poc, no passa res, però quan s'embala, i els altres s'embalen perseguint-lo, acuirassat, blindat, tot el que vulgueu. Fixeu-vos què fa, tira un ganxo, el ganxo s'agafa amb una estructura i el cotxe gira perquè el ganxo fa que la força centrífuga no actuï. Els dolents no són tan llestos com el Batman i tenen batganxo i es claven la gran castanya. Això utilitza ciència i tecnologia, però també, a l'hora de la veritat, és un home molt entrenat i amb molt reflex. Per exemple, ve aquest camió i ell frena a temps. Perquè ell frena a temps i el Batmòbil ho fa bé. No sé si us doneu compte que és un mecanisme diferent. Aquest senyor no té poders especials. Aquest senyor s'ha estalviat el clavar-se la pinya, el fer el revolt aquell de 90 graus, perquè l'ha fet amb el batganxo. Es dona per suposat que el cable del batganxo aguanta la tensió i sobretot que l'estructura on ha quedat enganxat el batganxo aguanta. Si jo no ho entès,
la força centrífuga s'enduria Batmòbil, Batman, Kim Basinger i l'estructura. Aquesta idea. Doncs aquest és un... Fixeu-vos que és diferent. El flash és un sobrevingut, l'electricitat i la química, i en canvi, diguem, el Batman és una persona que utilitza la tecnologia que tenim i que podríem utilitzar tot si féssim moltes peses al gimnàs.